Senyor Loriz, sí, he començat pràcticament el ple felicitant l'equip de govern i ho faré tantes vegades com consideri que l'equip de govern està fent allò que fa amb ganes i com a resultat també a vegades de l'acord d'aquest ple. Per això voldria que la celeritat que hem tingut en el tema anterior, en el tema d'Hortes, fos el mateix amb la modificació del ROM. L'alcalde sap que s'hi han adreçat entitats que volien avui poder parlar. Jo penso que a vegades l'excel·lent és enemic de l'obó. No cal fer una gran reforma de ROM, la podem fer amb modics passos. És a dir, podríem fer perfectament d'aquí al proper ple doncs, aquesta modificació concreta perquè puguin les entitats intervenir. Ens estalviaria pressions vàries i suposo que per l'alcalde desagradables de dir que no poden intervenir i començaríem doncs, a fer quelcom que aquest Ajuntament ple va decidir i és molt anhelat. Per tant, el prec de que en aquest mes que ens queden poguéssim filar l'agulla i permetem, ni que sigui de manera provisional, amb una modificació del ROM. I després, si fem una més àmplia, podem acabar de perfeccionar-ho a partir de la pràctica. Però que ja poguessin perfectament intervenir en el proper ple. En relació a la modificació del ROM, hi estem treballant perquè des de que es va aprovar les instruccions dels serveis tècnics són aquestes, confiem en la feina dels tècnics, per tant, esperem que ens facin una proposta que puguem compartir entre tots. Estudiarem això que diu vostè, si es poden avançar per fases algunes coses, no ho estudiarem això, però sàpiga que en el nostre calendari, diguéssim, estem més a prop ja del final que no del principi, però intentarem a veure si l'aspecte puntual de la intervenció en el fons, perquè efectivament creixen peticions i la voluntat és de donar la paraula i el no poder-la donar, doncs això crea una contradicció, no?